La demarcació de Girona engega un programa pioner. Es tracta del Girona Vital, que s'ha presentat aquest dilluns a la seu del DIPSalut. En una primera fase, preveu instal·lar 500 desfibriladors semiautomàtics en llocs claus de cadascun dels 221 municipis de la província, com ara façanes d'ajuntaments, poliesportius, gasolineres, locals d'entitats, platges, pistes d'esquí o enmig del carrer. El DIPSalut vol convertir aquest aparell en part del mobiliari urbà i que es perdi la por a utilitzar-lo. Fer que els desfibriladors estiguin a l'abast la major part d'hores del dia, per anar bé 24 hores al dia, a l'abast de qualsevol ciutadà, i a tots els ciutadans els hem d'enviar la informació i la formació necessària per fer-nos marxar la por d'utilització. I dir-los ben clar que una utilització incorrecta de l'aparell no és perjudicial pel pacient. El que és perjudicial pel pacient és no utilitzar l'aparell. És com una caixa que quan un l'obre li dona la impressió que és una joguina. Això és el punt on ha arribat la sofisticació. S'han de posar els dos parxes, que ja hi ha per suposat els signes, i després el desfibrilador comença a treballar tot sol i comença a detectar, a veure quin tipus d'arrítmia hi ha. I hi ha un moment que diu, dona un xoc, o apreta el botó, prema el botó, simplement és això que s'ha de fer. Són unes màquines que no s'equivoquen mai. Quan es produeix una parada cardíaca, hi ha només 10 minuts de temps per poder recuperar la persona. Per això és vital tenir un desfibrilador ben a prop. El programa Girona Vital els vol posar ben a l'abast per evitar víctimes de mort sobtada. I és que a Catalunya cada any n'hi ha gairebé 4.000. El projecte compta amb l'aval de la Universitat de Girona, que en farà el seguiment durant 10 anys per extreure'n conclusions científiques. Les experiències dutes a terme en algunes ciutats, com Piacenza, a Itàlia, han estat del tot positives. Piacenza porten 10 anys amb un projecte que van començar amb pocs desfibriladors, mica en mica han anat millorant el projecte, tenen 160 desfibriladors, però el més impactant és la reunió anual de la gent que ha sobreviscut o que han estat recuperats, o sigui, els que els han donat un xoc ja han estat recuperats. Aquest any passat en la reunió eren 60 persones recuperades en 10 anys, això representa una persona pràcticament cada 2 mesos, amb la qual cosa és un resultat impactant. La implantació del programa tenia un escull que en la presentació d'aquest dilluns s'ha donat per superat. Es tracta de la legislació actual, que només permet l'ús de desfibriladors a persones que hagin fet els cursos per a fer-los servir. La consellera de Salut, Marina Geli, ha assegurat que la llei no serà cap impediment. El president del DIPSalut ha afegit que es contractaran assegurances per a protegir les persones que facin servir els desfibriladors davant possibles reclamacions.